Què passa? Molt bé. És que no ens havíem vist des que em vas fer fora i... Sí. I què? Només volia parlar amb tu. Doncs jo no. Ei, espera! Lluïsa. Volia que sabessis que el sí no arriba a ser per tu. Que em vas fer fora no m'hauria donat que estava molt equivocat. I que no hauria pogut canviar de vida. Canviar de vida ha estat molt important per mi, saps? Què? Està bé, no? Bravo, està perfecte. Ets un artista, eh? Què, t'ha agradat? Ets un artista. Escolta, vosaltres no hi vindreu a viure aquí fins que no us caseu, no? No, però... Doncs ja està, us el cuido. Ai. Que sí. Vull dir, jo m'instal·lo aquí i us el vigilo a les nits. Víctor, però no eres la productora del Pere? Sí, era la productora, però ja no hi soc, la productora. Home, no ho entens, això? Què us sembla bé o no? A més, el Bernat m'ha dit que d'aquí uns 15 dies o així em tindrà un pis. O sigui que no cal que patiu. Perdó, eh? Sí? Sí? Digues? Mira, parlant del rei de Roma, tu. Sí, digues, què passa? Va, home, va. Escolta, Bernat, no siguis imbècil, aquesta... Va, home, va. Què passa? No, res, el Bernat, que és burro. Sí? Sí, espera, escolta, què passa? No. És una merda. Sí. Molt bé. Adéu. Víctor, què passa? Què passa, Víctor? El Pere. No pot ser, Víctor. Que sí.